Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Hola bonics i boniques, avui anem a veure els grans poetes visuals Joan Brossa i Joan Salvat Papasseit. Joan Brossa, nascut a Barcelona, va ser un poeta, dramaturg i artista plàstic. Va ser un dels poetes d'avantguarda de la segona meitat del segle XX més reconeguts. Les seues obres més famoses són El Saltamartí, antologia de poemes de revolta o poemes públics. Respecte a la seva poesia, va predominar sobretot els poemes visuals. Dins d'ells, els poemes objectes són els més coneguts. A banda, també va escriure moltes sextines i va influenciar a molts artistes de la poesia, com per exemple Maria Mercè Marçal. Respecte als reconeixements, tots els anys es celebren rutes urbanes i a banda fa poc es va celebrar el centenari de Joan Brossa. Joan Salvat Papasseit, nascut a Barcelona, va ser escriptor i poeta. De fet, va ser un poeta d'avantguarda molt reconegut. Les seues obres més conegudes són Poemes en ondes hertzianes, L'irradiador del port i les gavines i el poema de la rosa als llavis. Respecte al seu estil, cal destacar que va fer cal·ligrames, que ell el que plasmava era la realitat quotidiana o que té molta temàtica marinera. Per últim, els seus reconeixements són que van musicalitzar molts dels seus poemes o a banda el gran mural que hi ha al passeig del Born titulat Les formigues, basat en un dels seus cal·ligrames més famosos. Bé, doncs teníem cosetes en comú i tot. Doncs bé, ara el que anem a veure serà un parell de poemes visuals dels dos artistes. Aquests són alguns dels poemes visuals més coneguts de Joan Brossa i de Joan Salvat Papasseit. Bé, us ha agradat? Doncs ara el que anem a veure és què és un poema visual i alguns tipus. La poesia visual és una expressió artística en què uneix imatge i paraules. Els més coneguts dins d'aquestos i referents als nostres autors són els cal·ligrames, que és un text poètic que forma una imatge relacionada, tenint un dels més famosos l'obra Les formigues, de Joan Salvat Papasseit. I per últim, els poemes objectes, que són diferents objectes quotidians que es transformen i que es carreguen de simbolisme, com per exemple Contes, una obra de Joan Brossa. Molt bé, doncs ara és el moment del taller de llengua. Molt bé, doncs ara ens anem al taller de poesia pròpiament dit. Aquesta setmana anem a fer un poema visual i per a fer el nostre el que anem a fer és fixar-nos en el que li va fer Joan Brossa a Joan Miró. Anem a agafar i posem ací baix el nostre nom. En aquest cas, el meu és Santi. I ara les lletres les anem a agafar i anem a llevar les que estan ací. Anem a veure, aleshores començaríem directament per la B, ja que la A estaria collida. C, D, E, F, podem baixar i a baix. Continuaríem amb la G, a l'altura on tindríem la A, però que no està perquè està ací. Una H, ens botem també la I, J, K, L, M, i ara ens deixem el de la N.
Continuaríem O, P, Q, R. Ara ens deixem els llocs de la S i de la T, perquè estan així. I aniríem directament fins així. U, V, W, X, Y i Z. I així el que tenim és un poema visual molt potent i del que ara esperem els vostres. Genial! Doncs ara és el vostre moment. Esperem els vostres poemes visuals al hashtag d'ací baix i espero que us agrade. Moltes gràcies!